Es comunica que per una avaria en el subministrament d'aigua potable al carrer Ribalta i Mestre Serrano fins a les 12:30 no n'hi haurà aigua. Es comunica que per una avaria en el subministrament d'aigua potable al carrer Ribalta i Mestre Serrano fins a les 12:30 no n'hi haurà aigua.